La solució sí és sí, arromangamos ja i a treballar. I ja sé que n'hi ha gent que no ho entendrà, però és que el que no vaig a fer jo és a renunciar en aquest moment ni a tirar ninguna toalla. Ja, assumint algo que l'Ajuntament no té ninguna responsabilitat ni competència ni obligació, però pense que moralment i com a alcalde jo me dega a buscar una solució, coste lo que coste, per aconseguir-la.